39.000 alumnes de les Illes comencen les classes a partir d'avui. Durant el matí han vist escenes de tot tipus, dels infants que frisaven per arribar a escola i retrobar-se amb els seus amics, després d'un estiu que se'ls ha fet curt, o pares que frisaven que acabassin també les vacances escolars. Nos hemos levantado a las 7 y hemos dado la y hemos metido y nos hemos revisado la maleta y ya está. Y nos hemos vestido y vamos al cole. Tenían ganas de ver a sus amigas y un poc de nervis per començar. A les 7:30 de matí ja estaré aixecat. O sí que estoy nerviosa. Lo planeábamos una semana antes. Todo lo teníamos ya que no nos pille el tren el último día. Sí, no, molt bé, tenia moltes ganes de venir, con lo cual han fet molta de via i no ha hagut cap problema. Ja n'hi ha un que m'ha fui, bé que ha agafat-se directe, ja l'hauré d'encalçar.